Taronja Sencera és el nom del nou Servici Municipal de València per previndre i atendre la violència de gènere entre adolescents i joves. Un equip de professionals informen, acompanyen i ajuden les xiques i xics d'entre 14 i 17 anys i els seus familiars per evitar i erradicar comportaments de control, gelosia i violència psicològica en les primeres relacions de parella. Les formes en les que se percep i se dona aquestes violències masclistes són diferents els comportaments que n'hi ha entre la població que té, doncs, per exemple, de 40 anys, a la d'una xiqueta o una xica de 16 anys. Per què? Perquè, evidentment, les experiències que té cada dona són diferents, les formes de relacionar-se també són diferents i les formes en les que interactua aquesta també són molt diferents, no? És a dir, no és el mateix tindre una edat de 40 anys i tindre filles o fills a càrrec o diferents persones dependents al seu càrrec en sèrie de responsabilitats, en faena, etcètera, etcètera, i la forma de relacionar-se que igual no és tan activa en les xarxes socials com pot ser en els casos de les i els adolescents, no? Que les formes en les que s'actua són completament divergents. Beamut, qui ha presentat este matí la iniciativa, ha destacat que cada volta tenen més dades que confirmen que la violència de gènere i masclista es reprodueix entre les edats més primerenques i s'exerceix freqüentment a través de les xarxes socials. En aquest sentit, doncs, també trobem altres formes en les que actua les xarxes socials, si donen cas del ciberacoso, el grooming, el sexting, etcètera, etcètera, i per tant hem de focalitzar aquest servei que siga molt atent cap a les adolescents i els adolescents. El nom de Taronja Sencera respon a l'objectiu de trencar els mites de l'amor romàntic que perpetuen els rols i els estereotips de gènere, començant perquè som taronges senceres i no necessitem d'un altre per ser completats com a persones.